Estem engrescats perquè a Calella hi pugui haver ara i d'ací una candidatura de la nostra coalició, de l'agenda iniciativa, i perquè puguem, no?, fer confluir no només al nostre voltant, sinó amb la nostra candidatura, amb la de gent engrescada, gent que resisteix, gent que no es doblega davant, no?, de les retallades, de la situació actual, i gent que té ganes en l'Ajuntament de poder decidir també quin model de vila, quin model de ciutat, quin model de poble vol per Calella, i per tant molt engrescats a poder fer aquesta llista i donar una empenta també per fer un tomb a l'Ajuntament, que prou falta us fa.